Bon dia, conills literaris! Estem a unes dates molt especials perquè és Nadal. Primer de tot, des del canal de Conant Literatura, des d'Àfrica en persona, us vull desitjar molt bon Nadal i que disfruteu molt aquestes festes amb les vostres famílies, amb totes aquelles persones que estimeu, que estan al vostre voltant i que podeu passar molts moments màgics. Bé, doncs, comencem. En aquest vídeo us vull parlar de la renovació que vull fer en aquest canal a partir del 2019. Són reptes que jo em proposo que estan gravats en aquest vídeo i així puc saber si les estic complint o no aquests reptes que em proposo. Primer de tot, a l'hora de renovar el canal, també vull dir penjar un vídeo per setmana, a partir del 2019 penjar un vídeo per setmana. Després variar una mica o fer una mica més divertits els vídeos, per exemple, no només parlar dels llibres, sinó també fer book tags, altres challenges, etc. Moure'm per altres llocs i anar gravant. Després, tercer, he pensat 3 vídeos i la veritat és que són bastant divertits. Bueno, 2 són parlant de llibres i el tercer vídeo que tinc pensat és el book tag que va crear la Misha sobre el mar i tinc moltes ganes de fer-lo i estic molt il·lusionada perquè serà molt divertit i començar l'any amb un repte, això val la pena. Bé, i quart, també vull fer una portada als vídeos, és a dir, començar amb una petita introducció sobre parlar del que diré al vídeo i fer alguna cançó o així perquè sigui més dinàmic el vídeo i no sigui tot ja, no sé, soso i tal com està ara. També no sé si el fons el canviaré una mica o tal, he de buscar un fons que m'agradi més, perquè, a veure, està bé, però és una mica soso aquest fons. Vull que un fons que cridi l'atenció i que, no sé, que es vegi guai el vídeo. I bueno, fins aquí el meu petit vídeo, és molt curt perquè només us volia dir bon Nadal i també us desitjo que us portin molts llibres al Nadal, perquè llegir llibres al Nadal és molt guai. Tens molt de temps, llavors pots disfrutar molt més llibres. Bon Nadal, fins un altre, i ja em direu tots els llibres que us han portat, me'ls deixeu al comentari. Bon Nadal, fins un altre, adeu!